Grup Optimotor, concessionaris AutoJapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porten els tips del motor. El Land Rover Defender és el 4x4 que pot enfrontar-se als terrenys més extrems i portar-te de la ciutat a zones amb arenes movedisses o fins i tot al gel amb total seguretat. Dissenyat per oferir aventures i durabilitat, el Defender compta amb els materials més resistents fins a la data que s'han provat fins a l'extrem. L'últim model simbolitza 70 anys d'innovació i millores. Commemora la trajectòria d'èxit amb una robustesa sense precedents, alhora que es presenta com un Defender preparat pel segle XXI, amb un disseny inconfusible i una silueta que revela un robust 4x4. L'interior del Defender és totalment personalitzable i per treure-li més partit pots escollir diferents packs d'accessoris, l'Explorer Pack, l'Adventure Pack, el Country Pack o l'Urban Pack. Ja pots venir a provar l'Optimotor 4x4 Land Rover a Lleida. Entra a grupoptimotor.com.